El Teatre Municipal al Jardí de Figueres ha acollit un concert sorprenent on els instrumentistes trenquen amb la seriositat de la música clàssica. Es tracta de Pagak Nini, el nou espectacle de la companyia madrilenya Illana amb la participació del mestre Ara Malikian. Aquest peculiar quartet de corda utilitza els llenguatges sense fronteres del gest i de la música per convertir el recital en una bogeria que, a més, sona molt bé. Illana ja porta més de 20 anys pels escenaris i ha rebut multitud de premis a diferents festivals internacionals. En els propers mesos actuaran a Polònia, Itàlia, Turquia, França i Alemanya.